estic molt brut, tio. S'ha acabat el rally, estem fins a dalt de pols. Vaig com una iaia, tio, no freno bé, no freno tard, no li trobo. M'ha dit, ho hem fet scratch, dic que és impossible, no pot ser. El dia que vulguis et dono una volta. És que jo tinc ma mare que m'està taladrant que no corre, i vulguis que no, doncs... Sí, no, és que el tinc una mica massa gordo i si no ja malament, s'ha de primar, sí, si correm més. Y copas para todos hoy. Sí, pero yo no pago, ¿eh?